M'ha agradat molt, és molt ample i molta llum i està molt ben situat al fin i al cabo, va millor per poder has d'agafar el cotxe o t'han de portar, però almenys és el lloc adequat per un hospital, que no hi ha pisos, no hi ha sorolls i estarà més tranquil. No, no, està molt bé, molt maco. Molt sí, sí, curiós, sí. Hi ha un bon espai, grandíssim, sí. Bueno, el trobem grandíssim ara, comparat amb el vell, que tancaran ara amb aquest, semblarà un altre món, però bueno, molt bé, no hi ha res a dir. Sí. Molt maco, molt eixurit, molt ample. S'ho imaginàveu així? No, ben bé no. Millor. Exacte. És millor. Sobretot la sala de parts trobo que és una cosa, una gran milloria. Molt gran i molt maco. Sí, sí, molt nou tot. Molts sí. De calés pel mig. Ja. Yeah. Alguna part que els hagi agradat més que els altres? Quiròfon. El quiròfon està d'unidor. Sí, està els molt focus bé. I tot el que hi ha. És molt modern tot. Sí, sí. Molt bé, molt bé. Molt bé. Està molt bé. Suposo molt que bé. Molta feina perquè ja és molt llarg. L'equipament com l'ha trobat? Molt bé, està tot molt al dia i perfecte. Per mi és perfecte. Ja necessitàvem una cosa així. Està molt bé, ara han de veure si funcionarà bé. Però de moment és molt maco. Bé, molt bé, em sembla fantàstica l'organització i això ens permet a tots poder veure en cert detall doncs, aquesta magnífica obra que és aquest nou hospital per l'Hotel de la Comarca. Ui, molt bé, molta gent, molt interessats i molt meravellats de tot, perquè tot és majestuós i fantàstic i gran i lluminós i això anima, perquè ja voldria ser-hi treballant. Ha passat molta gent aquest matí, jo he vingut des d'aquí, estic des de les 12 i de moment ha passat moltíssima gent. Contents els has notat? La gent està molt contents, cansats perquè diuen que el recorregut és molt llarg, però estan contents. Ens haurem d'ubicar perquè és una miqueta és gran, és molt diferent del que tenim fins ara, però vaja, té llum, és ampli, és agradable, esperem que hi estiguem bé. Per mi un 10, el que passa que per la gent gran si han de caminar gaire no sé si arribaran a lloc. Doncs em sembla molt bé, molt ampli, molt lluminós, espaiós, està en un entorn immillorable, jo crec que hi guanyem molt i molt en comparació amb el que fins ara teníem. Estem a les instal·lacions de l'Hospital Nou i estem davant doncs, de la inauguració d'un dels edificis que probablement des de la perspectiva històrica són més emblemàtics o seran més emblemàtics i d'una transcendència més gran per tot la millora de la qualitat de vida de la gent. Les instal·lacions són modernes, són eficients i ens permetran doncs, un salt qualitatiu indiscutible. Espero que sigui de l'agrat de tothom i avui és el dia de portes obertes amb la finalitat de que tots els ciutadans que hi estiguin interessats en puguin fer una visita més o menys guiada i es puguin fer una idea bàsica en línies generals de lo que és aquesta instal·lació. I aquí al fons, a mà esquerra, hi ha la sala de reanimació, que després del quiròfon es van a la sala d'allà. Quants quiròfons? 5. Bueno, molt bé, molta gent interessada en veure-ho tot, cansada també perquè és molt gros, però bueno, gent amb molta il·lusió i amb moltes ganes de començar.